Oli, avui us vinc a parlar d'anime. Primer de tot, què tal us ha anat la Setmana Santa? Haureu notat que fa 2 setmanes que no penjo vídeo, però és que, amb la feina i tot, la Setmana Santa i tot això, no vaig tenir temps. I sé que molta gent no us importarà i que direu, i què més ens dona res? Però jo m'he sentit molt malament per no penjar vídeo aquestes 2 setmanes perquè em vaig prometre a mi mateixa que penjaria vídeo cada setmana. Aleshores, no us estranyi si aquest mes de maig-juny hi ha alguna setmana que, a més del vídeo del diumenge, hi ha un altre vídeo, perquè jo necessito com compensar aquestes 2 setmanes que no us he penjat vídeo. Ara sí, anem al tema del que us volia parlar aquesta setmana i bàsicament us volia parlar d'anime. La meva idea era recomanar-vos animes, igual que vaig fer amb aquell vídeo que recomanava mangas d'amor que no eren d'institut. Volia recomanar-vos anime, però no sabia ben bé quin criteri seguir, fins que al final vaig decidir que us portaria animes que estan dintre de la plataforma de fansubs.cat. El que deia, fansubs.cat és una plataforma que reuneix com tots els fansubs en català, en comptes de que cadascú tingui com la seva plataforma o la seva pàgina web, que tot i així alguns la tenen, doncs estan tots reunits en una mateixa pàgina web, per lo que és molt més fàcil trobar tots aquells mangas i animes que estan en català. Fansubs.cat no és en si un fansub, vull dir, no és un grup de gent que es dedica tant a subtitular animes com a traduir mangas al català, sinó que és això, una recopilació de tots els fansubs. Dintre d'aquesta pàgina web hi ha els diferents mangas i animes que han fandubejat altres persones. És una iniciativa que fa bastant de temps que existeix i que jo trobo molt bona, sobretot en aquest sentit de que pots trobar-ho tot i no has d'anar buscant entre totes les pàgines a veure qui està subtitulant l'anime de temporada que a mi m'interessa i quin altre està fent aquell manga, sinó que tu entres a la pàgina, ho busques i si està, et surt. A més, és molt guai perquè et pots trobar tant animes molt famosos com animes no tan coneguts i per tant descobrir nous animes com els animes més punters de temporada. Per exemple, ara hi ha Kowloon, hi ha Windbreaker, també està l'Apotecària i hi ha algun altre d'aquests de temporada que són bastant tops. I també hi ha l'apartat de manga on trobareu molt de contingut. Tenen una política que a mi m'agrada molt, que és quan un manga o un anime arriba en català de forma legal, el treuen de la seva pàgina web perquè ells al final el que volen és que hi hagi més contingut de manga i anime en català. Realment és trist que hagin d'existir aquestes iniciatives amb sèries tan famoses com podia ser l'Apotecària o amb One Piece, però és el que hi ha. Jo sempre us animaré a que consumiu les coses de forma legal, que recolzeu les editorials, que recolzeu les distribuïdores, però sí que és veritat que amb el català sempre sortim a perdre. Per tant, jo us vull recomanar animes que estan en aquesta pàgina i així les pugueu veure de forma senzilla. He intentat dintre de la pàgina web buscar coses que estiguin acabades o que estiguin al dia amb Japó perquè així no us trobeu que veieu 2 temporades aquí i de sobte en falten 4 més que no estan perquè no els he donat temps o perquè aquell projecte s'ha pausat. També he intentat fer una selecció una mica variada, que hi hagi una mica de tot perquè així trobeu algun anime que sigui del vostre interès. No faré spoilers, parlaré molt per sobre dels animes, així que no us preocupeu, podeu veure el vídeo sense preocupar-vos, sobretot perquè hi ha alguns animes que només tenen 1 o 2 temporades i per tant és que si us fes spoilers us estaria explicant tot l'anime i prefereixo que el veieu i el gaudiu per vosaltres mateixos. これより先、人を傷つける者、物を壊す者、悪意を持ち込む者、何人も例外なく、暴風林が粛清するな。俺の顔と名前よく覚えておけ。弱い奴は俺を避けるように、強い奴は俺を見つけるように。俺は風林高校さくらはるかだ。El primer anime que us volia recomanar és el de Windbreaker. És un anime que ara mateix està emetent la segona temporada. La primera temporada es va emetre a l'any 2024 i ara aquesta segona està al 2025. La primera temporada té 13 capítols i sembla que aquesta en tindrà 12. Totes dues estan animades per Cloverworks i el fansub que ens ho porta amb subtítols en català és el de Lluna Plena. I el manga el podreu trobar a mà de Distrito Manga, a més en català, i tenim ja 11 volums editats. I és una meravella. Si hagués de descriure aquest anime amb 4 paraules només, jo crec que ho faria amb acció, amistat, creixement i escolar. En Haruka Sakura és un jove que ha vist condicionada tota la seva vida per al seu aspecte que arriba com a nou alumne a l'Institut Furin. Aquest institut és famós per la seva banda de delinqüents i com que ell sempre ha tingut mala fama ha dit, doncs vinga, ja que tinc mala fama, doncs vaig a ser el millor. Però el que es trobarà en aquest institut és molt diferent del que ell s'esperava. No podia no recomanar l'anime de Windbreaker. Si ens seguiu a TikTok sabeu que m'encanta el manga. Vaig estar seguint la primera temporada i em va encantar i ara estic seguint aquesta segona i també m'està encantant, així que no podia no dir-vos que veiéssiu aquest anime.
Tot i que el manga aquí a Espanya no està funcionant molt bé, al Japó és un èxit de vendes i ho demostra el fet de que no ha passat ni un any entre la primera i la segona temporada de l'anime. L'anime és tal qual el manga, cosa que per mi és un punt molt positiu, ja que si no voleu llegir el manga, pel que sigui, doncs teniu l'anime i no us esteu perdent res, però a la vegada tampoc us esteu menjant farciment que no existeix en el manga. Tot i que he de dir que per mi l'animació no fa gens de justícia al manga. En Sakura és un protagonista meravellós, es fa estimar moltíssim i tens moltes ganes d'acompanyar-lo en el seu viatge des del primer moment. Per mi el que fa meravellós Windbreaker ja no és tant el Sakura o el rotllo delinqüents juvenils, sinó els seus personatges en si. Des dels amics del Sakura, com en Suo i en Nirei, adoro en Suo, com els del barri, com fins i tot els que són més grans que en Sakura, com el Ratsubaki, el Kaji o el cap de la Windbreaker, el Umemiya. Quan el manga de Windbreaker va arribar aquí, va arribar més o menys a la vegada que a Tokyo Revengers i jo crec que això li va jugar una molt mala passada que ha fet que no tingui l'èxit que hauria de tenir, però jo des del principi ho he dit i ho repetiré 1000 vegades. Windbreaker i Tokyo Revengers no tenen res a veure. L'única cosa en la que s'assemblen és que hi ha una mica de trama de bandes juvenils, però és totalment diferent. Tokyo Revengers es centra molt més en el rotllo de la delinqüència juvenil, a més del rotllo dels viatges del temps, que això no existeix a Windbreaker, i per mi Windbreaker es centra en el Sakura i el que els acompanyen, que estan dintre d'un àmbit de delinqüència juvenil i de bandes i de parella de bandes. Però això, realment, tot això, és més el que envolta a Sakura i els seus acompanyants com el medi en el que es mouen, que no pas la història en si. Això sí, en cap dels dos mangas veureu vida estudiantil, perquè no van a classe, i si van a classe i van a fer qualsevol altra cosa. De fet, jo a Windbreaker encara no he vist que hi hagi cap adult a l'escola, ni que vagin a classe, ni que facin exàmens, ni res de tot això. Centrant-nos una mica més en l'anime, la primera temporada abarca una mica el que seria el primer arc i el primer enfrontament amb una altra banda, i una miqueta del principi del segon arc. Em sembla un començament perfecte, perquè començarem a conèixer una mica cap a on tirarà la sèrie. Per una banda, podem començar a conèixer en si en Sakura, què és el que l'ha fet arribar fins al Furin, com és ell realment darrere aquesta etapa de malote que té, perquè jo us dic que és totalment falsa. En Sakura és un amor de persona. I per una altra banda podem conèixer el Furin, tant quina és la seva tasca real dins del barri com les persones que el composen. Són personatges meravellosos, amb personalitats molt diferents i molt marcades, que faran que algun altre es converteixi en el vostre preferit, perquè és impossible que no trobeu algun personatge del Furin que us robi el cor. Però a la vegada se'ns aniran presentant petits misteris com el passat d'en Sakura o les ombres del Furin, que ens deixaran a tots intrigats i amb ganes de continuar veient la sèrie i saber-ne més de tots ells. Personalment, el personatge que tinc més ganes que agafi protagonisme és en Suo, que és el meu preferit, perquè és del que de moment no se'ns ha explicat res. És com un tio molt majo, és com un tio molt fort, però no sabem ni on surt, no sabem res, perquè sempre que li fan preguntes, ell les esquiva. Llavors, em té molt intrigada. Òbviament hi ha molta acció i hi ha moltes baralles, tot i que per mi sigui un anime on es prioritza més els personatges en si, no deixa de ser un anime de bandes juvenils. Per tant, si a vosaltres us agrada que els nens de 15 anys es barallin entre ells com si fos una autèntica batalla campal i tots fossin mestres d'arts marcials, aquest és el vostre anime. La segona temporada acaba amb aquest segon arc, que per mi és el menys interessant dels tres que ens han mostrat en el manga, i suposo que abarcarà tot aquest tercer arc, que és una mica el que acabem d'acabar ara amb el manga, i que per mi, de moment, dels tres, és el millor. Sobretot perquè se centra amb la Tsubaki, un personatge meravellós, amb un passat molt complicat i que se'ns explica d'una forma meravellosa i molt respectuosa. Tant de bo hi haguessin més personatges així i que es tractessin així de bé amb el manga i l'anime, i també perquè a poc anem veient com és en Sakura realment i com va deixant enrere aquesta màscara que porta. I no vull dir molta més cosa perquè em passaria hores parlant de Windbreaker. De fet, tenim una xerrada sobre Windbreaker. Si voleu saber més de Windbreaker, aneu al canal del Zilla Punteria, crec que està penjada, allà la podreu veure, que la vam fer en el Saló del Manga, i ja està. Ho deixo aquí, perquè si no, a més faré spoilers i vull que gaudiu la sèrie per vosaltres mateixos. これ毒です。Es
segon anime que us volia recomanar és el de Diari d'una apotecària. La primera temporada té 24 capítols i es va emetre entre el 2023 i el 2024. El segon capítol s'està emetent ara mateix i també tindrà uns 24 capítols i totes dues temporades estan animades per Toho Animation Studio. El manga tècnicament està llicenciat en castellà, el té ECC, però ECC ha xapat, llavors està una mica amb el limbo, no sé. I ens el porta Lluna Plena. I descriure-lo amb 4 paraules: històrica, de palau, comèdia i misteri. La Mau és una noia molt intel·ligent, que és la filla de l'apotecari de la zona, però a vegades molt estranya i li agrada experimentar amb plantes i medicines, encara que sàpiguen que són verinoses. Malauradament, un dia quan torna cap a casa, la segresten i la fiquen a treballar a la bugaderia del Palau Interior del Rei. Allà ella intentarà passar una mica desapercebuda per simplement sobreviure i poder comprar la seva llibertat, però en Shinji, el que maneja el cotarro del Palau Interior, veurà que és molt especial i la Mau no podrà tenir una vida tranquil·la com esperava. No em crec que no conegueu aquest anime perquè és un dels tops d'aquests últims 2-3 anys, però per si de cas jo us el recomano. És l'adaptació d'un dels mangas, d'una novel·la lleugera, perquè hi ha 2 mangas, però aquest adapta només un, i jo crec que el que captiva d'aquest anime, a més de lo ben fet que està, perquè l'animació, a diferència de la Windbreaker, és meravellosa, és la Mau. Té una personalitat que t'atrapa des del primer moment i vols saber què li passa. A més, com que és una noia bastant estranya, té una vida molt particular i molt interessant. Per mi la millor manera de descriure aquest anime, si no el coneixes, és com dir que és el detectiu Conan, però en comptes d'assassinats hi ha misteris dintre del palau, perquè al final els capítols són com minicasos en què passen coses tant als servents, com a la gent de l'exèrcit, com en els propis nobles, i la Mau, gràcies a la seva intel·ligència, els seus coneixements en plantes i en medicines, ajuda a resoldre'ls. I, òbviament, mentre ella ajuda a descobrir tots aquests misteris o a solucionar aquests problemes, va descobrint a poc les diferents intrigues que hi ha a Palau, ja de les concubines fins al propi rei o al propi Shinji. La dinàmica d'ells dos també és una cosa que agrada molt. Per una banda, sembla que hi ha un amor no correspost, si correspost, està una mica el tema allà. Hi ha bastanta discussió sobre si la Mau veu en Shinji d'aquesta forma o no. De part del Shinji es veu clarament des del principi que sí, però igualment era una dinàmica molt divertida entre ells i que, òbviament, és un punt a favor d'aquest anime. No tinc molt més a dir d'aquest anime, ja dic, jo crec que tots el coneixeu, per tant, si simplement no li veu donant l'oportunitat, jo us animo des d'aquí a que ho feu. 懐かしいなバッシュ。砂漠しかないこの星で人類に必要なあらゆる物質をゼロから生み出す生態動力炉。プラントは新しく作ることはできない。だからどの町も厳重に管理している。返してもらう。あれは俺のものだ。いや、俺たちのか。プラントは奪わせない。この町の人の命をつないでいるんだ。お前はどっちの味方だ。El tercer anime que us vull recomanar és Trigun està en vida. És un anime del 2023 que només té una temporada de 12 capítols i que ens va portar l'estudi Orange, i que el fansub que ho porta, us ho llegiré perquè jo això no ho sé dir de memòria, és Projecte H3ASO3. Es va anunciar una continuació d'aquest anime que s'estrenarà en teoria l'any que ve, que es diu Trigun Stargaze. El manga aquí teòricament el porta Kitsune, però Kitsune també està una mica així, i en el seu moment tant Trigun com Trigun Maximum ho va portar Glenat, i l'anime original ens va arribar en català per part del Super 3, 3XL, K3, qui fos que el portés. I si l'hagués de descriure en 4 paraules serien acció, aventures, ciència-ficció i drama. Vosaltres dieu Trigun? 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 Jo dic Trigun. Per mi tota la vida es dirà Trigun, però bueno, vosaltres dieu-li com vulgueu. En Baixa Estampida és un pistoler molt buscat. Per al seu cap es donen $6 milions. Això és el que farà que els periodistes Meryl i Robert De Niro el vagin a buscar a Generoa Rock, com es digui aquesta ciutat. El que passa que és que el que es trobaran no és el que s'havien imaginat. En Baix és un noi molt simpàtic, és pacifista, ell no en vol saber res dels drames, però el que descobriran és que Knife Millions és el seu germà bessó i que és el que li dona aquesta mala imatge. Com a bons catalans, espero que tots hagueu vist la sèrie original de Trigun.
Però he de dir que aquí hi ha una mica de confusió a vegades, perquè hi ha el manga, hi ha la sèrie original de Trigun, hi ha una pel·lícula d'aquesta sèrie i després hi ha aquesta sèrie nova que van treure fa 2 anys. Vale. La sèrie original no té res a veure amb aquesta sèrie. O sigui, sí que té a veure amb moltes coses, sobretot en el que és més la trama principal del baix, però ja veureu que les sèries són molt diferents entre elles, però que a més són bastant diferents del manga. Al manga hi ha Trigun i Trigun Maximum. Trigun Maximum tècnicament és la continuació de Trigun, però us dic que l'anime original tampoc no acaba d'adaptar molt bé a aquest manga. De fet, jo he sentit, perquè el manga no l'he llegit, que Trigun Stampede abarca millor el que és el manga, així que realment si heu vist la sèrie original o heu vist el manga, no us preocupeu perquè això és com un producte a part. Vull dir, els 3 productes són com que tenen el mateix protagonista i tenen una part de la trama en comú, però són com 3 formes diferents d'explicar la història, una mica com passa amb Evangelion i les pel·lícules i els mangas i tal, doncs una mica el mateix rotllo. L'única cosa que sí que hi ha en comú, que en els 3 llocs és més o menys igual, és en baix l'estampida i la seva personalitat. És un personatge molt simpàtic que es fa estimar moltíssim, però que a poc al llarg de qualsevol de les 3 sèries anem veient que en el fons no és res més que un nen atormentat amb un destí molt complicat. A diferència dels altres 2 animes que us he estat recomanant, en aquesta sèrie tampoc no hi ha molts personatges. Si recordeu la sèrie original, doncs hi ha el baix, les 2 periodistes, perquè aquí a la Millie l'han tret i l'han convertit en Robert De Niro, que no és un personatge que em desagradi, però es troba a faltar aquella personalitat tan explosiva que tenia la Millie. Després teníem el personatge que ara no recordo com es diu, que és el que porta la creu, el germà, la dona aquella que cuida dels 2 quan són petits i tal. Vull dir, no hi ha molts personatges en la sèrie, per això jo penso que té molt d'encant i tampoc no em fa falta molts personatges perquè al final són molt pocs capítols i si m'introduïssin molts personatges importants faria com que la cosa no es pogués centrar en el que és important, que és la baix i la seva història. Per mi el millor de la sèrie és que té un equilibri perfecte entre la comèdia, l'acció i les aventures del principi en el desert on en baix es va movent i els altres 2 simplement la persegueixen, encara que Trigun Stampede hi ha menys aquest moment que sí que es veu en la sèrie original, fins que arriben com a la trama amb en Knife Billions, el germà bessó d'en baix. Tampoc és un gran spoiler, penso, això. Vull dir, és una mica com de què va la sèrie, és una mica l'enfrontament entre ells 2 i tot el que comporta això, on entrem en tot el drama del passat del baix i les coses que passen i per qual amb Knife Millions vol fer tot el que vol fer. L'únic inconvenient que li trobo a la sèrie, que ho haureu vist super ràpid, és que efectivament és una sèrie feta en 3D. El 3D entre l'anime no és que no estigui ben integrat, perquè hi ha pel·lícules i en sèries on ho integren molt bé, però com que no acaba de trobar-li el punt en fer un anime tot en 3D, però he de dir que jo, encara que era molt reticent, perquè ja us dic que a mi el 3D a l'anime no m'agrada, és veritat que aquí l'acceptes molt bé. Quan has vist 2 o 3 capítols i t'has acostumat a l'animació, ja no et molesta gens ni mica. Però he de dir que per començar aquesta animació una mica regulinchi té una banda sonora i un opening meravellosos. 黎明の青まっすぐなその瞳が見てるのはこれよりお前はこの国の姫巫女アリシャになり変わるそれがお前の役目だ俺そんなアリシャってやつに似てるのか似てるのはその瞳の色だけだ何度言えばわかるんだ金耳いっぺんにいろいろ言われたって覚えられるもん I per acabar us porto 2 animes de demografia femenina. Per una banda tenim el de Nina del Regne de les Estrelles, que és un anime d'aquest any 2024, que té 12 capítols i que està animat per MD Studio. I el fansub que ho porta és Sally. El manga aquí a Espanya ens el porta Arichi. I si l'hagués de definir amb 4 paraules seria fantasia, amor, palau i acció. La Nina és una nena molt especial perquè té els ulls com del color de les estrelles, es diu, que té una vida molt difícil. Els seus pares van morir, va quedar en la pobresa, ha tingut que sobreviure una mica com ha pogut i al final el que considerava els seus amics decideixen vendre-la per tal de treure's uns diners. El que no sap és que ha sigut venuda a Azur, una persona que viu al palau del rei i que li dirà que s'ha de fer passar per la
princesa que fa poc va morir per casar-se amb el príncep d'un altre regne. Sent l'adaptació en anime d'un dels meus mangas preferits actualment, no podia no recomanar-vos-el. He de dir que em va fer molt feliç quan van anunciar aquest anime, perquè dintre dels animes que es fan cada temporada, els animes de demografia femenina sempre són menys, i ja si parlem de josei i de fantasia és que és una cosa com gairebé extraordinària que l'animen. Per tant, heu de pensar que el manga a Japó està funcionant molt bé, perquè si no, no li farien anime. Tot i que he de dir que potser dels animes que us estic recomanant avui potser és el més fluix i el que no us captiva des d'un primer capítol, tot i que he de dir que a mi els personatges de Nina i Azur m'agraden molt. Sí que penso que és un anime que potser li has de donar l'oportunitat de veure 2-3 capítols per acabar d'entrar 100% dins. Però per una altra banda penso que té la premissa més interessant de totes i que et planteja uns misteris que són els que et faran quedar-te allà veient la sèrie i volent saber veure com continua. A més, és bastant complet. Per una banda tenim una mica el toc de fantasia de la gent de les estrelles, també tenim acció amb els rotllos dels diferents regnes i les guerres que tenen entre ells, tenim la trama amorosa amb aquest triangle amorós que a mi el manga em té bastant descontenta, i per una altra banda tenim una mica d'intriga de palau, tema politiqueo, que això també, els que ens agrada el safreig, ens té allà a veure què passa amb Azur, amb la resta de prínceps, amb la reina, amb el rei. Allà està una mica també el temita. L'animació, tot i que és bona, per mi no li fa gens de justícia al manga. El manga té panells preciosos, té panells que et captiven des d'un moment, però sí que està bastant bé, i per tant no és d'aquells animes que dius, Déu meu senyor, quina animació més terrible. No us enganyaré, per mi el millor és haver vist a Azur animat. És una meravella. Jo aquest senyor el vull aquí, a casa meva. Vull dir, jo el triangle amorós no l'entenc. Digueu-me si vosaltres sou Team 7 o el que vulgueu, però jo no entenc per què sou Team 7. Azur és una meravella. Vull dir, Nina, ja t'estàs decidint, i quedant també, perquè aquells ulls daurats, és que ell tot... Us enamorareu d'Azur, però és que jo crec que abans d'enamorar-vos de Nina us enamorareu d'Azur, perquè... Quin home. Jo realment espero que li facin una segona temporada, perquè em passa una mica com amb la primera temporada de Windbreaker, que la primera és com molt introductòria, se'ns presenta quin és el conflicte, quin és el paper de Nina dintre de tota aquesta història, anem coneixent a poc tant a Nina com a Azur, com després més endavant coneixem a Set i tota la seva família, però la xitxa de la sèrie, i quan es comença a ficar realment interessant, és quan s'acaba la primera temporada i comença la segona, que és molt probable que no la facin, perquè precisament et deixen amb aquesta intriga perquè passis al manga, que és una mica el que els interessa. Però a mi m'agradaria que arribés a aquesta segona temporada, perquè hi ha coses molt guais que m'encantaria veure animades. Tot i que no estigui acabada, jo us recomano que la veieu, perquè també és com la forma fàcil d'introduir-vos a Nina, i jo estic segura que si veieu aquests 12 capítols després voldreu passar al manga i continuar i veient aquesta part interessant que us estava comentant abans. I l'última sèrie meravellosa, la millor de totes, encara que fansubs.cat no està acabada, també ho faig una mica per reivindicar-la i demanar-los a fansubs que ens portin l'última temporada de Fruits Basket, la del 2019. 発見です。お家が建っていました。本田さん、迷惑なんて思ってないから甘えてよ。よう、首洗って待ってたか？お母さん。明るくなってからもう一度来よう。君が怪我でもしたら。 Aquesta versió de l'anime té 3 temporades, una el 2019, del 2020 i el 2021. Les dues primeres tenen 25 capítols, l'última té 13 capítols i l'estudi d'animació és TMS Entertainment. I les dues primeres ens les ha portat Lluna Plena, que espero que estiguin en procés de portar l'última, perquè l'última temporada de Fruits Basket 2019... increïble. El manga està només en castellà per norma editorial. Hi ha una seqüela. Jo, si heu vist l'anime original, no us recomano una seqüela, la veritat, no aporta gaire cosa. I l'anime original ens va arribar en català, doncs també, de part del K3. I si l'hagués de descriure de 4 paraules, tindria amor, família, drama i fantasia. La Toru Honda és com un raig de sol. Per mi és la descripció perfecta d'aquest personatge, i que està una mica obsessionada per el zodíac xinès. Per coses de la vida, la seva mare mor i ella acaba vivint en una tenda de campanya al mig del bosc. Aquest bosc està a prop de la casa del Soma, un dels seus companys de classe, i un dia que ella es troba molt malament i està com mig morta a la tenda de campanya, apareix en Yuki Soma, el seu veí,
a rescatar-la. Quan ella explica tant a Yuki com a Shigure, el seu tiet amb qui viu Yuki, la seva situació, el conviden a quedar-se a viure a casa seva mentre ella supera aquesta situació. Ella accepta, tot sembla bastant guai, fins que arriba Kyo, el cosí de Yuki, amb el qual es porten molt malament i es passen el dia barallant-se. Mentre una d'aquestes baralles s'està duent a terme, Toru intenta parar-la. Fet que portarà que descobreixi el major misteri que amaga la família Soma. Què dir de Fruits Basket, l'original, què dir de manga de Fruits Basket i què dir de Fruits Basket 2019. Estic segura que la majoria de vosaltres recordareu a l'anime de Fruits Basket original perquè té com una animació molt dels 90-2000, tenia un opening i un ending molt enganxosos, però estic segura que la majoria de vosaltres no recordeu com acaba. Simplement penseu que en el seu moment no es van comprar més capítols de Fruits Basket i per tant no es van emetre mai, però la realitat és que en el seu moment l'anime no va adaptar tot al manga i no sé qui va ser que un dia es va il·luminar i va decidir fer un nou anime que abarqués tot el manga i espero que aquesta persona sigui una persona molt feliç amb una vida molt plena perquè quina pedazo d'adaptació ens va portar. La primera temporada no ens aporta res de nou, és una mica el que ja havíem vist amb l'altre anime, simplement amb una animació més moderna. És a partir de la segona temporada on entrem més en la trama real de Fruits Basket i també entrem una mica en la foscor d'aquesta sèrie. I la tercera temporada, la que es diu The Final, que ja és com el dramón total on s'explica ja tota la cosa i es resol tot, que no està fans.cat perquè Lluna Plena no l'ha portat, així que ja podeu anar espavilant perquè necessiteu veure això amb subtítols en català. Fruits Basket comença com una mica una comèdia romàntica d'embolic, una mica salvant les distàncies, el rotllo Ranma, la Toru anirà coneixent a tots el Soma i com que és una persona molt bona, amb un cor increïble i a més és bastant divertida, a poc anirà enamorant a tots els Soma, pràcticament, creant un triangle, un quadrat, un pentàgon, no sé quanta gent acaba en aquest rotllo amorós del Soma cap a la Toru, encara que he de dir que si tu mires bé des del principi per la Toru només existeix un del Soma, no us diré qui, ni molt menys, perquè veieu la sèrie, però sí que és veritat que ella amb aquesta relació se'ls estima a tots i he de dir que normal, perquè excepte algun, són tots bastant fàcils d'estimar i l'únic que tens ganes és d'abraçar-los i dir-los que tot anirà bé en aquesta vida, perquè pobres, quina vida els ja ha tocat a tots. I a poc, mentre anem coneixent el Soma i les seves històries, anem veient que la trama no és tan feliç com se'ns presenta al principi. De fet, la primera sèrie només abarca com la part feliç de la sèrie i no entra en tota la part més tèrbola i fosca de la trama. I aquesta part tèrbola és la que fa aquesta sèrie excel·lent i tan bona, que és que no conec ningú que hagi vist o llegit Fruits Basket i no la recomani totalment. Però això sí, prepareu Kleenex, perquè quin drama i quin plorar i quins tots desgraciats, però a la vegada tots feliços, és Kleenex, perquè si no, aquestes dues últimes temporades no les aguantareu. Però no us preocupeu perquè jo us asseguro que, tot i que comença bé després de la part aquesta més tèrbola, al final tot acaba bé. No us diré com, però tranquils que tot acaba bé. I menys mal que acaba bé, perquè jo, si li fan mal a la Toru, no responc a les meves accions. I per mi aquesta dualitat una mica és la que fa tan bona aquesta sèrie, quan ja t'he captivat amb la felicitat de la Toru i tots els seus personatges i que et rius molt i tot això comença a enfonsar-te en el pou, a poc, perquè no te n'adones, però a poc estàs entrant en un pou de foscor del que no saps sortir i que vols continuar allà perquè vols veure com acaba tot això. Petit trigger warning que vull fer sobre aquesta sèrie. És una sèrie, quan dic drama, no és simplement jo t'estimo, tu no m'estimes, no. Hi ha coses molt dures, hi ha maltractament, abandonament infantil, hi ha temes de gent que intenta treure's la vida, hi ha molts temes d'abús, sobretot mental. Per tant, si no esteu dintre d'aquest mood o això no us agrada, no és la vostra sèrie, veieu les altres, perquè ja he dit que la part del drama és un drama molt humà, o sigui, hi ha com una mica aquesta pantalla de fantasia del rotllo de la maledicció del Soma, però darrere amaga moltíssima merda i moltíssimes coses complicades que jo trobo que es tracten bastant bé, almenys pel que jo recordi, però que estan allà. I per tant, si a vosaltres no us agraden, veieu una altra sèrie, no passa res. Jo he de reconèixer que la resolució final de cert personatge no m'agrada, és així, no m'agrada, però en general trobo que té un final molt acord
en com es desenvolupa la sèrie, a com són els personatges, i a mi al final m'agrada. I Tohru, tot i que és un personatge que s'ha endut moltíssimes crítiques, que la gent diu només que és una tonta i una bleda, em sembla un personatge meravellós, sobretot perquè aquesta personalitat amaga també moltes coses i perquè precisament aquesta personalitat és la que la farà ser el personatge idoni per relacionar-se amb la família Soma i per fer tot el que ella fa, i em sembla un personatge molt fort, molt més fort del que es pensa la gent. Fa moltes coses que molts de nosaltres hauríem dit, mira, jo tots aquests marrons passo i me'n vaig, i en canvi ella es queda d'una forma meravellosa per molts personatges que la necessiten i que a la vegada quan ella els necessita ells també estan allà per ella. Per tant, no accepto cap tipus de crítica cap a la Tohru. Jo puc entendre que quan ets més petit, sobretot, vegis la Tohru això, com una bleda que no pinta res i que està allà una mica per estar, però quan ho veus de més gran te l'adones que és un personatge meravellós, molt ben construït i que també creix molt al llarg del manga. També entremig d'aquest dramón hi ha tota la vida de l'institut, van a l'institut, també coneixem les amigues de la Tohru, que també les dues són meravelloses, i que aquests capítols, encara que no ho sembli, són importants, sobretot per Yuki. Són molt importants per Yuki, el fet d'anar a l'institut i tenir com una vida normal. Vosaltres éreu Team Yuki o Team Kyo? Jo sempre he sigut Team Kyo, però és de l'anime original. Sempre he sigut un personatge que m'ha encantat. Que parlant una mica d'aquest triangle amorós, una cosa que em va agradar molt de veure aquesta sèrie al 2019, quan jo ja havia llegit el manga a l'adolescència, havia vist l'anime diverses vegades, és adonar-me que realment, si t'hi fixes, la Tohru sempre li ha agradat un dels Soma. Vull dir, no hi ha realment un triangle amorós, encara que t'ho vulguin plantejar. Potser és que tampoc considero que hi hagi un triangle, perquè jo considero que sempre són com els dos personatges que s'agraden l'un a l'altre, com que el tercer realment no estima a la Tohru d'aquesta forma, sinó que la veu com d'una altra forma, i això també m'agrada molt perquè te n'adones que al créixer veus la sèrie com diferent, com que coses que d'adolescent no te n'havies adonat, quan ets més gran sí que te n'adones, i també te n'adones molt més de la profunditat i de la importància que té molt dels temes que tracta aquesta sèrie. Llavors, això també m'agrada molt i penso que és un punt a favor de la sèrie. Així que si vau veure la sèrie original i voleu saber amb qui acabava la Tohru, aquest és el vostre anime, però també si us agraden els drames, 200% és el vostre anime. I fins aquí el vídeo d'aquesta setmana i les meves recomanacions. Ja sabeu, podeu deixar-me per comentaris si ja coneixeu alguna d'aquestes sèries, si alguna us ha cridat l'atenció, si la veieu, després podeu tornar aquí i deixar-me en comentaris què us ha semblat. Si alguna sèrie de fansums.cat creieu que l'hauria d'haver recomanat, també m'ho podeu deixar per comentaris. Si el vídeo us ha agradat, ja sabeu, deixeu-me un like, compartiu, això sempre em fa molt feliç i m'ajuda moltíssim. Espero que tingueu molt bona setmana i ens veiem diumenge que ve. Adeu!